I avui arrenca el 57è Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya de Sitges, amb la gala inaugural i la projecció del film Presents, una pel·lícula de terror dirigida per Steven Soderbergh. La catifa vermella de l'Auditori del Melià de Sitges està preparada per acollir la gran gala inaugural, per on hi passaran alguns dels directors i actors més destacats del panorama cinematogràfic, fantàstic i de terror. Tot apunta que tornarà a haver-hi un èxit de públic, amb la venda d'abonaments ja per damunt de les expectatives, amb un 30% per sobre de l'any anterior i aconseguint superar-ne també la facturació. L'actor Geoffrey Rush, conegut per, entre d'altres papers, ser el capità Barbossa de la saga Pirates del Carib, rebrà enguany el gran premi honorífic d'aquest Festival de Sitges. El guanyador d'un Òscar per Shine, Geoffrey Rush, visitarà Sitges també per presentar la seva darrera pel·lícula, The Role of Jenny Penn. Una de les darreres confirmacions també és la presència de l'actor Giancarlo Esposito, reconegut per la seva interpretació de Gus Fring a les mítiques Breaking Bad i Better Call Saul, que serà guardonat enguany amb el premi Màquina del Temps. La programació omplirà els 10 dies del festival amb la projecció de 402 pel·lícules, alimentant les ganes dels aficionats a gaudir del cinema fantàstic. Sitges també atorgarà el premi Woman in Fan a Mar Taragarona, figura essencial del cinema de gènere nacional de les últimes dècades. En la seva faceta de productora, la barcelonina ha portat a la gran pantalla títols com Los ojos de Julia, El cuerpo o L'orfanato, posant la primera pedra de filmografies capitals com la de Juan Antonio Bayona. Inaugurem en Presents, la nova pel·lícula de terror dirigida per Steven Soderbergh, un director que va guanyar la Palma d'Or a Cannes, un director que ha guanyat l'Oscar a la millor direcció, una història viva del cinema, que no rebrà premi, però que sí que té l'honor d'inaugurar aquesta 57a edició. En quant a premis, tindrem a la Heather Langenkamp, no? la primera víctima cèlebre del Freddy Krueger, amb el son a Elm Street. No? Tindrem al Mike Flanagan, que rebrà el primer Màquina del Temps. El gran premi honorífic serà el Geoffrey Rush, no? L'etern rival del capità Jack Sparrow, no? El capità Barbossa, no? a la saga de Pirates del Caribe. Tindrem també un record, un moment per celebrar la carrera del Fabio Testi. Anem a tope també de premis.